Bueno, en tot cas, aquí és qüestió de que estiguem tots còmodes, una estoneta més. A continuació parlarà la doctora Elisenda Paluzier, economista, degana de la Facultat d'Economia de la UB, impulsora de la Plataforma Independentista Sobirania i Progrés, membre de la Comissió Internacional de la Coordinadora Nacional de la Consulta sobre la Independència i de Barcelona Decideix. El seu darrer llibre és Podem, les claus de la viabilitat econòmica de la Catalunya independent. I senyora Elisenda Paluzier. Gràcies, Mercè. Bon dia. Sempre és un plaer estar de nou a Arenys de Munt. En aquest cas m'excuso pel retard. Ara quan Lluís Castro estava fent una mica de memòria de tots aquests granets de sorra, no?, que ella ha batejat, i es remuntava, diguéssim, a les manifestacions del 2006 contra les retallades a l'Estatut i pel dret a decidir. Estava jo també fent una mica de memòria personal, no? I de fet, doncs fa com 10 anys, des del 2006, que faig xerrades arreu del territori. Òbviament, en alguns moments amb més intensitat, com a l'època de les consultes, tot aquell any, des del setembre del 2009 fins a juny del 2010, i després la de Barcelona Decideix, ja no em calia fer xerrades, però estàvem a Barcelona. Pel 9N, etc., hi ha hagut diferents moments de diferent intensitat. Però no és cap sacrifici per mi, perquè m'agrada xerrar, m'agrada explicar-me, m'agrada debatre, també m'agrada després quedar-me a dinar o a sopar amb la gent. L'únic sacrifici per mi són els desplaçaments, perquè no m'agrada gens conduir. I avui venia conduint sola des d'Olot i aquesta carretera de Vallgorguina, Déu-n'hi-do. I si a més te la trobes farcida, però farcida de ciclistes, doncs ja acabem de fer-la complicada pels que no ens agrada massa conduir. Bé, en qualsevol cas, remuntant-me també una mica a aquest històric, no?, i situant-me el 13 de setembre del 2009, aquí a Arenys de Munt, jo estava participant com a membre de la Junta Avaladora de la Consulta, aquella mena de junta electoral que vam fer, que hi havia doncs, des de l'Alfons López Tena, l'Oriol Bertran, l'Oriol Junquera, jo mateixa i també gent d'aquí del poble, no?, el jutge de pau del poble. Clar, hem de pensar, home, 7 anys, ostres, si allò és un punt, potser no l'arrencada, però sí un punt d'inflexió molt important, perquè va demostrar, primer, que podíem fer les coses sense permís i contra l'oposició de l'Estat, i amb les amenaces, perquè recordeu que hi havia una manifestació de la Falange convocada aquí que no sabíem quina envergadura acabaria tenint, i totes les amenaces que es van produir aquelles setmanes prèvies, a més del recurs del fiscal, de la Fiscalia de l'Estat, de l'advocat de l'Estat, etc. No? Doncs podríem pensar, home, i tot el que va venir després, podríem pensar 7 anys són molts, però també és veritat que en aquell moment, si ens fixem en tot l'entorn polític que va tenir Arenys de Munt i les consultes, veurem que en aquell moment tot aquell moviment no comptava amb un suport excessivament gran dels partits polítics, fins i tot els independentistes. Els independentistes, home, òbviament no s'hi oposaven, i els nacionalistes en aquell moment, que no eren independentistes tampoc, s'hi oposaven, però, home, no ho feu a tants jocs, s'ha de fer només en aquells jocs que es pugui assegurar un resultat de no fer el ridícul, us esteu passant... Bueno, ara el Ximeni riu perquè ell ho va viure en primera persona com jo mateixa. Sabem que a vegades trucaven a regidors de pobles i els deien, home, ja us ho heu pensat bé això de fer-ho aquí, no ho veig clar que ho feu en aquest poble. I el regidor d'Esquerra o del partit que fos deia, i tant que ho farem. Per altra banda, la mateixa advocadessa de l'Estat que va fer el recurs contra la consulta, amb uns arguments d'allò de semblants als del Rajoy del divendres, doncs el 2011, el gener del 2011, se la va fer consellera de Justícia d'aquest país. Vull dir, venim d'on venim. Per tant, si tenim en compte això, que ara, des del setembre del 2015, per primer cop, perquè és per primer cop, tenim una majoria independentista al Parlament de Catalunya, doncs és un avenç importantíssim, importantíssim, perquè aquesta majoria independentista explícitament al Parlament de Catalunya és el primer cop que hi és, perquè el 2012 no era explícitament independentista, no tots els... era, podríem dir, sobiranista, però bueno, un sobiranisme
també relatiu, perquè hi havia una part de la coalició al poder que deia que només es podia fer una consulta si era legal i dins la legalitat, i d'aquí va venir que al final el 9N es convertís en procés participatiu i no sé què. Venim d'on venim, per tant, en aquests moments, des del 27 de setembre del 2015, tenim per primer cop una majoria independentista al Parlament. I ara el que hem de fer, el que sí que hem de fer en aquesta legislatura, és aprofitar aquesta majoria independentista al Parlament de Catalunya per culminar el procés d'independència, per acabar amb la proclamació d'independència i fer efectiva aquesta independència. No sé si en 18 mesos, o en 22, o en 24, en aquestes alçades, no crec que això sigui el més important, sinó garantir que es culmina, que es proclama i que s'exerceix, que es fa efectiu. Llavors, en aquest context, òbviament aquí intervé la paraula unilateralitat, perquè òbviament tots preferiríem que el procés doncs, fos a l'escocesa, amb un acord amb l'Estat i que llavors la transició posterior fos tot molt suau i tothom reconegués a l'altre i la victòria de l'altre. Però ja sabem que això amb Espanya no serà mai possible. No serà mai possible per una raó molt senzilla. No sé qui de vosaltres, el Salvador, em sembla que parlava del tema del referèndum, que és el que diu la gent de fora. Li diu a l'Estat espanyol, però fes un referèndum i guanya'l, com va fer el Cameron. Ja tens recursos per guanyar-lo. No us penseu pas que els anglesos el van guanyar sense utilitzar les seves males arts. Van utilitzar totes les males arts que van poder. Dintre de unes regles aparentment democràtiques, com per exemple fer trucar des de call centers d'Anglaterra la setmana abans a tots els cognoms polonesos dels instints telefònics d'Escòcia per trucades des de call centers dient als polonesos que si guanyava la independència haurien de marxar i retornar a Polònia perquè estarien fora de la Unió Europea i ja no podrien seguir vivint allà i se'ls expulsaria. Els anglesos van fer això i per això també van guanyar amb la diferència que van guanyar de 10 punts. Entenen que les regles de joc d'un món del segle XXI que tendeix a un principi fonamental que és el democràtic i que existeix un principi en el dret internacional que es diu el principi, és un principi polític, és el principi d'autodeterminació dels pobles, doncs és una eina que pot ajudar a resoldre aquest tipus de conflictes polítics nacionals. En el nostre cas això no ho tindrem, perquè l'Estat espanyol, com que no se sent fort com a nació, ha de negar l'existència d'altres nacions. I donant-nos el dret a fer un referèndum equival a reconèixer-nos el nostre caràcter nacional i la possibilitat de que el guanyin o el perdin el puguem tornar a tenir i ja no sentin aquesta unitat que la veuen feble. Com que la veuen feble, no se senten forts i no la poden reconèixer. Per tant, això no ho tindrem. Per tant, hem d'anar avançant per aquesta via que en diem unilateral, que senzillament és apel·lar als principis democràtics, a principis internacionals, al dret internacional, i anar fent via. Llavors, com deia el Salvador Cot, no, amb la decisió del Tribunal de Kosovo, la decisió del Tribunal Internacional de Justícia de la Haia, que va arribar 2 anys després de la declaració. Al final la declaració no depèn d'aquella decisió, allò és consultiu. La declaració, la importància que té si la fas efectiva, si realment efectivament ets independent. Però aquella decisió, clar, al final acaba dient una cosa que és que allò no va violar el dret internacional, tampoc autoritza. No existeix una regla ni s'emet d'aquella sentència que digui mira, feu això, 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 això i us reconeixerem automàticament i la manera de fer la independència és aquesta. El que diu el dret internacional de la manera que ha anat evolucionant és ni autoritzem ni prohibim. Ara, si sou capaços de fer-ho i ho heu fet d'una manera que nosaltres podem reconèixer com democràtica, sense ús de la força, etc., doncs aleshores reconeixerem els fets. Acceptarem l'evidència de que us heu fet independents. Per tant, el que hem de fer és avançar sempre pensant en aquests principis de legitimitat democràtica al darrere. Llavors, aquí, després del 27 de setembre i el resultat del 27 de setembre, és el que alguns, i la INC també, perquè ho va consultar els seus socis internament, pensem que per acabar de reforçar aquesta legitimitat democràtica hi ha un punt de feblesa interna
I és que si presentem una declaració d'independència al Parlament, com quan vam presentar la declaració d'inici del procés del 9N del 2015, doncs ens podran retreure, atès que Catalunya Sí que es Pot ja ha demostrat que no vol votar a una declaració d'independència a favor, que votarà en contra, doncs ens podran retreure, perquè diuen que tenen independentistes però també tenen federalistes i també tenen altra gent a dintre i per tant no votaran a favor d'això, doncs ens podran retreure que els vots dels diputats que votin en contra seran el 48, representaran el 48,5% dels que van votar el 27 de setembre i els que votarem a favor representem el 47,8%. Això ens dona un punt de feblesa de cara a legitimar aquesta declaració d'independència internacionalment, perquè òbviament els altres de seguida faran els comptes i no els faran com els estic fent jo, que són exactes. El que representen els partits que hi ha dintre del Parlament és això, 48,5 versus 47,8. No, els faran més a l'engròs, diran 48,52, perquè comptaran també el PACMA i la Unió Democràtica i els que es van quedar fora del Parlament. Bé, per tant, la manera de legitimar plenament en una situació clara i explícita de sí o no és amb un referèndum a sí o no, on quedi clar que els vots a favor superen els vots en contra. I per això doncs, hem proposat que tot es pot fer tal com està previst, es pot avançar amb les lleis de desconnexió, s'ha d'aprovar una llei de transitorietat jurídica que expliqui exactament com es garanteix la seguretat jurídica i el traspàs d'una legalitat a l'altra, quin serà el nou règim legal que entraria en vigor si guanyés el sí a la independència, que reguli també el procés electoral, ja no des de la llei electoral espanyola, sinó des de lleis de les que ens dotem nosaltres en el Parlament, i en virtut d'aquesta legalitat que aprovem, això sí, amb els vots de majoria d'escons que tenim al Parlament, assegurem aquesta legitimitat plena amb un referèndum posterior a l'aprovació d'aquestes lleis. I per altra banda, a part del tema aquest internacional, que també volia recalcar i vaig escriure un post al blog, que el podeu trobar al meu Twitter o a Facebook o buscant a Google Elisenda Pelosiego WordPress, i explico que la immensa majoria de referèndums d'independència, referèndums sobre la independència que s'han fet en les darreres dècades, pràcticament tots han estat unilaterals. Bon, em sembla que tots excepte dos, que són el de Montenegro i el de Escòcia, un que es va perdre i un que es va guanyar. La resta, tots els referèndums sobre la independència es van fer contra la voluntat de l'estat del qual s'independitzaven aquests pobles. En el cas de les Bàltiques, en el cas de totes les exrepúbliques soviètiques, en el cas dels pobles de l'ex-Iugoslàvia, tots els que van fer referèndum va ser unilateral. En el cas del Quebec, curiosament, ens ha fet veure un politòleg que es diu Josep Costa, de la Universitat Pompeu Fabra, aquest mes d'agost, que els acadèmics hem estat una mica més lliures, hem tingut temps d'escriure o de llegir més sobre aquests temes, que en principi no formen part de la nostra feina habitual, doncs el Josep Costa ha fet veure que el referèndum del Quebec tampoc és cert que fos pactat. No el va acordar Canadà amb el Quebec. Quebec el va fer en virtut de la seva pròpia llei de referèndums del Parlament i tirant pel dret des del Parlament del Quebec. I Canadà no estava reconeixeria. No se sabia quina vinculació acabaria tenint perquè Canadà es qüestionava que jo després pogués portar la independència encara que hagués guanyat el sí. Ara, això sí, és cert que el que va fer Canadà va ser tolerar-lo i fins i tot els partits federalistes quebequesos doncs es van implicar en la campanya i van fer campanya pel no. Això podria ser que en el nostre cas no passés. Llavors estaríem en la situació del referèndum de Bòsnia, que els serbobosnis van fer boicot al vot del referèndum de Bòsnia. Referèndum que no l'havien fet. Eren l'únic que de les exrepúbliques iugoslaves que no havia fet referèndum, Bòsnia. I el van haver de fer perquè un comitè d'arbitratge que va posar la Comissió Europea dels 12, un comitè d'arbitratge que estava format per 5 presidents de tribunals constitucionals, inclòs l'espanyol, van fer una cosa que en deien les guidelines,
de reconeixement, que eren els criteris per reconèixer els països de, que s'independitzessin de la Unió Soviètica i de Iugoslàvia. I una de les coses que van fer quan cada vegada que anaven analitzant com s'havia independitzat un o altre, perquè ja havien fet les declaracions d'independència, és si havien fet referèndum o no. A Croàcia havia fet referèndum, Eslovènia havia fet referèndum, Macedònia havia fet referèndum, però Bòsnia no l'havia fet. Llavors van dir, home, si no heu fet referèndum que abasti a tota la població, no us podem reconèixer. Llavors el van fer, boicot dels serbobosnis, però van guanyar. I curiosament, el llibre d'un jurista que va ser president de l'acord de crims de guerra de l'ex-Iugoslàvia comenta, no diu el resultat exacte, només diu dels que hi van anar, dels que hi participaren, la victòria del sí va ser clara. Molts serbobosnis ho van boicotejar no anant-hi. Llavors, al final, a part, que jo estic segura que no és el mateix fer un referèndum dient que si guanya el sí, tot allò es posa en marxa, declares, proclames la independència automàticament i entra en vigor tota la llei de transitorietat jurídica, que vol dir la hisenda pròpia, que vol dir el Consell Judicial del qual dependrien els jutges, etc. Doncs que molta gent de base, unionista, es quedi a casa. Això jo no ho tinc tan clar. No ho tinc tan clar perquè no podem posar el 9-N com a sinònim d'això, perquè no té res a veure, perquè els mateixos que el convocaren van dir que no vinculava, que era una primera volta, que després s'havia de fer una segona volta, que eren unes eleccions. Aleshores, mira, i aquest estiu també, un dia, no sé com, vaig caure a internet amb un vídeo del programa que va fer Jordi Évole a Castelldefels uns dies abans del 9-N. Castelldefels, territori no gaire favorable a l'independentisme, amb un alcalde en aquells moments del PP, em sembla que ara ja ha canviat. Segueix sent del PP? Ha canviat. Bé, doncs anaven amb l'alcalde passejant pel carrer i preguntant-li a la gent i anireu a votar el 9-N, ireu a votar el 9-N, no sé què, i alguna gent li deia que sí i molta li deia que no. I una senyora li pregunta, i per què no vas ahir? I diu, hombre, porque no vale pa nada. Diu, però si no vale pa nada, han dicho que no vale pa nada, pa què voy a ir? Llavors, tenim el... Si no tenim la capacitat de portar a una majoria del nostre país a les urnes per votar, potser és que no tenim la majoria que creiem que tenim. Per tant, hem de ser una mica valents i hem d'arriscar. Hi ha un punt que hem d'arriscar. Hem de poder demostrar la nostra força. I aquesta força significa portar el màxim de gent possible a votar i guanyar per més del 50% dels vots. Això és el que hem de fer. Si volem tenir la plena legitimitat. Per altra banda, també és veritat que la ruptura democràtica, la ruptura amb la legalitat espanyola i la construcció de la nova legalitat és un procés que no ens hem d'enganyar, que és traumàtic, que no serà flors i violes, que hi haurà episodis que ara potser no ens podem plantejar, tenim amenaces de suspensions, d'inhabilitacions, de moment es queda aquí, però pot haver-hi un increment en aquesta tensió, en aquestes amenaces. Jo el que penso és que si la ruptura la fem pivotar tant de cara internament com de cara internacionalment, el punt de ruptura, la primera acció de ruptura, una vegada aprovades aquestes lleis de ruptura, si la primera acció de ruptura la fem pivotar al voltant d'una cosa tan democràtica que fan cada dos per tres, que acaben de fer a Gran Bretanya per decidir si estaven a la Unió Europea o no estan a la Unió Europea, com és un referèndum, com és les urnes, doncs ens dona més força, tant interna, perquè hi ha molta més gent a Catalunya que està d'acord amb que siguem nosaltres els que decidim, que no, que estan d'acord amb la independència, com externa, perquè és més fàcil deslegitimar una declaració d'independència, que més poden dir que no supera el 50% i que ens acusaran d'estar fent un cop d'estat, etc., que deslegitimar una votació per decidir de donar la paraula a la ciutadania. És més difícil deslegitimar-ho. A part que tècnicament, una mica en aquest post també recordava la crònica que va fer Hermann Terch des del País,
perquè era corresponsal en aquells moments als països de l'est, un fatxa terrible, però en aquells moments, ostres, va fer unes cròniques d'això de la independència de Lituània espectaculars. I explicava que el dia estava ja el tio el dia del referèndum de Lituània i el Vitas Landsbergis, el president de Lituà, portava tres setmanes tancat vivint al Parlament, protegit per una milícia perquè hi havia els tancs dels russos per allà i no se sabia si el referèndum el podrien acabar fent o els russos, l'exèrcit soviètic intervindria, i al final no va intervenir. L'article explica que al final doncs no hi va haver incidents i l'exèrcit soviètic no va intervenir. Perquè intervenir per parar una votació fins i tot a la Unió Soviètica de l'any 91 doncs és una cosa que trenca tant amb els principis que estan, diguéssim, intentant guiar l'ordre polític i jurídic internacional, que és molt difícil d'arribar al fet fer-la, no? De fet, una mica l'experiència ja la tenim al 9N, que encara que no féssim la consulta que estava prevista segons el decret, aquell procés participatiu que no es regia per cap decret i s'intentava fer tot com molt legal perquè fos legal, doncs igualment el Constitucional el va suspendre. Per tant, podien haver enviat un requeriment als jutges i als jutges a la policia perquè aturés aquella votació, perquè estava suspès des del dijous a la nit i el procés participatiu era el 9N i no ho van fer. Per tant, ja ens dona una indicació de que no és tan fàcil justificar una intervenció per la força, perquè curiosament fent la intervenció per la força potser ens acabarien de donar tot allò que el dret internacional demana per regular o per fer més automàtica els processos d'independència, que és que un país que ha estat envaït o contra el qual s'ha exercit la força, doncs aleshores aquest té el dret automàtic. Els altres, bueno, no està prohibit, però bueno, però els que són excolònies, això també és una altra fal·làcia que hi ha, que només el dret d'autodeterminació s'aplica a les colònies. No és que només s'aplica a les colònies, és que per les colònies sí que s'han posat d'acord els estats per establir el procediment. I han creat un comitè que es diu el Comitè de Descolonització a la ONU, hi ha tot unes precedents i unes guies i saben com ho han de fer, ho han regulat. També ho han regulat, no tan bé, però ho han regulat una mica, pels països que estan envaïts. Per tant, potser actuant ens acabaran de donar aquell element definitiu des del punt de vista internacional. En qualsevol cas, fem el que fem, i això ho acabarà decidint la majoria parlamentària, que és la que està legitimada per decidir-ho. Fem el que fem, ara potser direu, oh, la mani és festiva i tal. Les manis de l'11 són demostracions de força, les necessitem fer aquestes demostracions de força, però passar de la mani i passar de la moció confiança, anem cap a uns mesos en què el que se'ns demanarà serà molt més que no pas manifestar-nos un 11 de setembre o fer una xerrada sobre les pensions en un casal d'avis. Això també, però ho haurem de seguir fent, no ho podem deixar de banda, però haurem d'estar preparats per una intensitat, diguéssim, més gran en la defensa de les nostres llibertats. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Sí, bon dia.